Al El març els vam explicar que veïns de Llerona havien denunciat 25 robatoris en cases del poble en tan sols 6 mesos. Arran d'aquests fets, la policia local va intensificar la seva presència i aquest dijous, amb la col·laboració dels Mossos d'Esquadra, han realitzat una xerrada per donar consells de seguretat. Una experta en prevenció dels Mossos d'Esquadra ha estat l'encarregada d'informar els veïns. Prop d'un centenar de persones han assistit a l'acte celebrat a Can Ribes. Els consells han estat diversos, inclosos els més bàsics, com tancar sempre la porta amb clau i no deixar les claus posades perquè els lladres les obren amb facilitat. Paral·lelament a tot plegat, els propis veïns s'han autoorganitzat per prevenir els robatoris. Un grup de veïns de Llerona va crear un grup de WhatsApp amb un horari on només es pot escriure en cas d'alerta. Doncs bé, en l'actualitat ja hi ha 7 grups d'aquestes característiques al municipi, amb uns 400 usuaris coordinats en un altre grup general i que alerta la policia en cas de moviments sospitosos.